Bona tarda. Avui, 23 de març, és un dia que, com sabeu, hi ha vaga convocada a l'ensenyament i, per tant, portem tot el dia de mobilitzacions. Ja fa uns quants dies que hi ha aquestes jornades de vaga i avui concretament està convocada en defensa de la immersió lingüística en resposta als darrers atacs a la llengua catalana a l'escola. Primer de tot, el que volia dir abans de llegir aquest manifest unitari de totes les forces sindicals és que el projecte de l'estat espanyol passa per la nostra desaparició com a poble, com a subjecte nacional. El seu problema no és la independència, és la nostra existència. I entenen que el català és un element cabdal en aquesta existència com a poble. I és per això que l'ataquen. El poder autonòmic, que no deixen de ser unes engrunes, com a molt ha pogut mig muntar un sistema d'immersió lingüística a les escoles i una televisió i una ràdio públiques. I és per això que aquestes institucions són el principal blanc dels atacs d'aquest projecte nacional de l'estat espanyol. El darrer atac ha estat aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la famosa del 25% del castellà. En realitat no va de percentatges, en realitat va de carregar-se el sistema d'immersió lingüística al català com a llengua vehicular. Perquè aquest 25% ningú sap a què respon. Podia ser un 10, podia ser un 35. En realitat no va de l'aprenentatge de la llengua castellana a l'escola, perquè l'aprenentatge de la llengua castellana, segons la Llei d'Educació de Catalunya, està garantit el ple domini de les llengües oficials i la competència en almenys una llengua estrangera al finalitzar l'etapa de l'educació obligatòria. I a més, en les diferents proves que s'han fet, els resultats dels alumnes que provenen del sistema educatiu català són molt similars a la que tenen els alumnes d'altres comunitats on són monolingües en castellà. Per tant, la cosa no va de l'aprenentatge del castellà, sinó que va d'aquests àmbits on l'autonomia ha mig intentat garantir la presència d'aquesta llengua, anar-la minvant també en aquests espais. Aquesta ha estat l'última i va directament a carregar-se aquests pocs espais que hi havia, i davant d'això el professorat dels nostres centres educatius es pregunta: i ara què? El nostre govern autonòmic defensarà a les direccions dels centres educatius, en els mestres, algú assumirà les responsabilitats, o serà les nostres direccions dels centres, els nostres professors, qui hauran de fer front a la repressió de la justícia? I és aquest, a grans trets, una mica el que ha motivat aquesta vaga, per reclamar, plantar-nos i que algú assumeixi responsabilitats, i nosaltres estarem al davant, estarem al carrer com hem estat avui fent vaga, com estem en aquesta concentració, com hem estat aquest matí a Girona, però exigim també als nostres representants que no facin veure que no passa res, sinó que assumeixin les seves responsabilitats. Passo, per tant, a llegir el manifest dels sindicats de mestres i també d'estudiants que han elaborat un manifest per aquest dia. Se titula Vaga 23 de març, la seva sentència, la nostra lluita. Fa setmanes es feia pública la sentència ferma del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que imposa un 25% del castellà a les aules i dona 2 mesos a la Generalitat per implementar-la. Un cop més, l'estat espanyol fa servir tota la maquinària jurídica hereva del franquisme per reprimir i erradicar la nostra llengua. Sabem que aquesta sentència no és aïllada, sabem que es tracta d'una peça més d'una estratègia que ja ve de lluny, orquestrada pels estats espanyol i francès contra l'eix vertebrador dels països catalans.
Ho veiem també en la llei del plurilingüisme al País Valencià, que impedeix que el català superi el 60%, o la nova llei d'educació a les Illes Balears, que es limita a blindar la meitat d'hores de català. Per no parlar de la Catalunya Nord, on l'Ajuntament de Perpinyà ha posat traves a la creació del Col·legi Liceu de la Bressola, el primer íntegrament en català des del parvulari fins a la preparatòria. Davant la sentència, però, la resposta del Govern de Catalunya ha demostrat no tan sols covardia i incapacitat a l'hora de defensar l'escola en català, sinó fins i tot submissió davant les institucions espanyoles que la volen destruir. Amb els nous decrets, literalment, amenacen de liquidar la immersió lingüística sota l'excusa de la flexibilitat per adaptar-se a l'ambient social del centre. Comparant el discurs espanyolista del bilingüisme, la Generalitat pretén acabar amb un model fonamentat en criteris pedagògics i que compta amb un ampli consens social. Però el desmantellament de l'escola catalana ha estat un llarg procés i silenciós a partir de retallades i d'infrafinançament, d'augment de ràtios o de precarització del professorat, especialment el substitut i interí. Amb aquest abandonament crònic, amb decrets com el que ens presenta ara el Departament d'Educació, es carreguen sense contemplacions l'eina d'integració i de cohesió social que ha estat la immersió lingüística, alhora que l'escola pública com a única garantia d'una educació de qualitat per tothom. La realitat és que sense mestres i professors, sense aules, sense recursos i sense unes ràtios dignes, el català està condemnat a la desaparició. És per això que ataquen la nostra escola. Però també ho és per això que els sindicats de treballadors i treballadores de l'educació, USTEC, Intersindical, COS, així com el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, hem convocat vaga i mobilitzacions arreu del territori aquest 23 de març per defensar l'educació pública i en català. En conseqüència, exigim el reconeixement del català com a llengua vehicular durant totes les etapes educatives, tant en l'àmbit escolar com en l'extraescolar i de lleure. Exigim al Departament d'Educació i a la Generalitat que posin a disposició tots els recursos necessaris per salvar la nostra llengua. Exigim que abandonin el col·laboracionisme amb l'estat espanyol i que adoptin mecanismes per defensar jurídicament aquells professors i professores que no claudiquin en la defensa del català. Però, sobretot, exigim que assumeixi tota la competència en matèria d'aplicació de la immersió lingüística i la defensa de l'escola pública i en català. Fem vaga amb la convicció que només unint forces podrem plantar cara als estats que ens ofeguen, perquè no permetrem que un tribunal espanyol decideixi en quina llengua han de ser les nostres classes, perquè vivim dia rere dia aquest desmantellament de l'educació pública a tots nivells i el retrocés implacable del català. A les escoles i instituts, sota el discurs del bilingüisme imposat a base de sentències i lleis, i a les universitats, sota la bandera de la globalització capitalista que ens vol distribuir arreu del món com si fóssim simples mercaderies. La supervivència de la nostra llengua i, per tant, del nostre poble és impossible mentre continuem sotmesos a les arbitrarietats de l'estat espanyol i francès. Si volem un futur on puguem treballar, estudiar i viure plenament en català, només ens queda organitzar-nos i lluitar per l'únic model que ens pot permetre construir el futur que necessita la nostra llengua. Una escola pública de qualitat íntegrament en català per a tots els països catalans, perquè la seva sentència és la nostra lluita.